Recordar que el consumo, el menor consumo, el punto de menor consumo se daba para un dosado de aproximadamente 0,9. Now, this is the waveforms. Now you can run the M function, the harmonics function, to get the harmonic spectrum. Okay, so what you can do is to compare for the same. Clar, és que el que jo no vull és obrir-lo, no vull obrir-lo, perquè no el podrà obrir. Clar, si tu has fet obrir-lo, evidentment et dona això. No, però normalment fas això i tu es carrega. Sí, sí. Una mineta d'un refresc, si l'apretes, sí, es queda com pinçada abans de fer l'inclement. Això és un problema. Llavors, t'avisa que això no ho has comprovat. De fet, no passa res, perquè la normativa estableix que en barres llargues has de posar uns rigiditzadors de tant en tant a dins de les ales per evitar que es plegui una ala sobre l'altra. Sí? Per tant, és un avís. El jueves hay que hacer el cero. És el que controla. Sí, encuentras una otra. Però rentabilitzar més, més llicències.